Aquest ha estat el primer any que Premià de Dalt s'ha adherit a la Setmana del Vi Denominació d'Origen Alella. Malgrat que al poble només li resten vinyes testimonials a Sant Mateu, Premià de Dalt s'ha adherit per integrar el poble en el mapa de l'enoturisme, per impulsar el turisme i incloure l'ADN Premià de Dalt als establiments. Sí que volem incorporar l'atractiu turístic de l'enoturisme a Premià de Dalt. I això ho farem a partir de crear sinergies amb les poblacions del costat. Què podem aconseguir també amb l'enoturisme? Que els establiments, comerços, restaurants, hotels de la nostra població també ho incorporin com a ADN Premià de Dalt i a partir d'aquí també puguin atraure més públic i més visitants. L'acte que ha ofert Premià de Dalt per la Setmana del Vi D.O. Alella ha estat un cinefòrum de la pel·lícula Un buen año, realitzat a la Biblioteca Jaume Peric. Es va comptar amb la presència de l'alcalde Josep Triadó, el regidor de Turisme i Promoció de la Vila, Carles Medina, i de manera especial van assistir Andreu Francisco, alcalde d'Alella i president del Consorci de Promoció Enoturística del Territori, D.O. Alella, i Laura Nadeu, gerent del mateix consorci. Són unes jornades que estan, entenem que ja consolidades, i que permeten a tot el territori de l'ADO i fins i tot una mica més enllà, doncs, que es vagin produint events que porten a un major coneixement d'allò que és nostre, que és d'aquest territori, que són els vins que porten el nom del municipi d'Alella, però que doncs, abarquen un territori doncs, de 18 ajuntaments. És el primer acte que fem doncs, dintre del Consorci de Promoció Turística de D.O. Alella. Bé, la intenció és impulsar aquest fet, l'enoturisme a Premià de Dalt, doncs, gràcies a la col·laboració amb Alella, que és l'impulsor de D.O. Alella. La pel·lícula Un buen año explica la història de Max Skinner, un expert en borsa que gaudeix d'èxit i diners, que viatja de Londres a la Provença per vendre el xató que ha heredat del seu oncle, al qual havia estat molt unit durant la seva infantesa. L'experiència que viu allà farà que es replantegi la vida que havia portat fins ara i que trobi l'amor, tot plegat amb el vi com a protagonista. Al finalitzar la pel·lícula, els assistents van poder degustar un brindis amb la col·laboració del sommelier Dani García. Convidaries a la gent a venir a veure la pel·lícula i a participar en el cinefòrum? Convidaria primer, perquè la pel·lícula no l'he vist, però també aquestes activitats, si després tenim un sommelier que ens explica doncs, una mica les virtuts del vi, i a sobre podem tastar-lo i degustar-lo, doncs bé, són activitats, no només una activitat, sinó són dues activitats en una, doncs, que és molt recomanable. El tema és que el vi de la Provença és un vi també mediterrani, llavors farem la relació de vi mediterrani també a la zona de l'Alella, en principi. Tastarem vins molt mediterranis, com és la zona de l'Alella, i similars més o menys amb unes varietats similars a les que es produeixen a la Provença, sense ser ben bé exactes. Aquest any, la Setmana del Vi D.O. Alella ha comptat amb la col·laboració de 16 municipis i ha durat del 18 de setembre al 4 d'octubre, aplegant activitats variades com maridatges, tast de vi amb ioga, cinefòrums, una cursa i molt més. Tot plegat per promocionar l'enoturisme al territori.